No és una apagada, en el sentit que interpretem, de per exemple, un exemple vale más que mil palabras, la cosa de la televisió, no? Que en una data determinada. Això el que estem dient amb aquest concepte és que es força amb el nostre sector de l'exhibició de cine el canvi de màquines de reproducció. El que sí que hi ha és una comunicació de les diferents distribuïdores que ens abasteixen el material dient que l'any 2014 les còpies que elles fan perquè puguem exhibir als cines en analògic quedaran reduïdes amb uns números bestials. Les màquines analògiques porten... O sigui, ho pot solucionar més un mecànic que no pas una altra cosa, perquè tenen corretges, tenen creus de malta i tot això, doncs són components que es poden trobar amb els mecànics. I diguéssim que les màquines noves, el que són les digitals, doncs és més, diguéssim que és més feina d'un informàtic. És un canvi brutal, perquè implica una inversió brutal. Per lo que fa, diguem, a les tripes del nostre negoci, és una gran facilitat, perquè s'ha de tenir en compte que una còpia analògica pesa entre 30 i 50 quilos i el digital és un arxiu informàtic que ve amb uns discos especials, perquè clar, són uns arxius molt grossos, molt pesats, però que es porta, no et diré que a la butxaca, però gaire. Sincerament, trobo que les digitals, i com és més normal que es vegi, amb molta més qualitat, clar. A més, no tindràs mai un problema de que se't pugui ratllar la pel·lícula, sempre et sortirà la pel·lícula nítida i sense cap espatlla feta en la pel·lícula. L'analògica, diguéssim, que s'han de passar a l'hora de muntar la pel·lícula, s'ha de passar pel nucli, s'ha de passar per uns certs rodillos i, bueno, i ajustar-la, enfocar la pel·lícula bé, quadrar-la bé i que tot estigui bé en el seu lloc, perquè si la pel·lícula està una mica fora dels rodillos on has d'estar, es pot ratllar, es pot sentir malament, pot vibrar la pel·lícula, són infinites coses. El sistema de la digital és que simplement arriba al disc dur, descarregues la pel·lícula un cop a dintre, prepares el llistat de les publicitats que vols, prepares el format, prepares la llum, prepares els tràilers i la pel·lícula i apretant simplement el play ja la tens en marxa i inclús la pots parar, tirar endavant, tirar enrere i pots fer el que vulguis. Per nosaltres, com a cines, en una situació d'ofec econòmic evidentíssim i vamos, realíssim, afegir-hi en aquests moments aquest canvi tècnic és el pitjor món. I aquest és... La meva opinió és aquesta. És una cosa lògica, natural. Avui dia, de les 8 pantalles que tenim aquí, estem en una digitalitzada i estem intentant, per tots els mitjans, aconseguir financiació per fer aquesta inversió. Aquí ens trobem, no?, amb dos tipus de persona, no? La persona que li agrada més aquell toc, aquell ratllet a la pantalla que es noti més, que és analògic, que és més de pel·lícula, o hi ha els empresaris, com és normal, i això és com les panaderies o qualsevol feina abans que un home tenia que estar massant el pa i fiques una batidora i t'ho fa tot. Pues, el que passarà amb les pel·lícules digitals és això, que no es necessitarà tant de personal.